Per segon dia li agrada molt. I avui aquí has conegut, Ainhoa? Conta'ns. Exacte, companys. Me n'he tornat així a la Fira Troba'm a Castelló perquè m'havia quedat jo amb ganes de ballar i crec que avui vaig a poder ballar i de valent perquè només una horeta comença el concert del Diluvi, un concertazo que està dins de les experiències a punt. I jo m'he volgut colar en la seva prova de so. I com vull que apuntar alt, què menys que entrevistar al seu cantant, a David. David, conta'ns, què implica per a vosaltres estar a la Fira Troba'm? Hola, bona vesprada. Molta il·lusió, la veritat. Ja ven algunes edicions que estem així i tocar a la fira més gran que tenim al País Valencià de música i cultura és tot un orgull i molta il·lusió. I a més és que el dilluns tragueu un nou disc. Sí, ja venim calfant motors durant tot l'any que hem anat traient cançonetes i tenim moltes ganes de rematar-lo este dilluns amb un single inèdit i també per a que tot el món que ja les ha escoltat al directe o les tenen un poc mirades les puguen tindre ja en sa casa. I és l'últim concert que feu així a la ciutat de Castelló. Sí, este any 2024 anem a fer un paronet, la banda, que ja són 12 anys de carrera i tenim una miqueta de ganes de parar, mirar-nos bé i agarrar-ho després amb més força, no? Sí, això, al tocar en Castelló, sempre la gent de Castelló ens ha tractat molt bé i tenim ganes de fer un comiat com toca avui. Però per a que la gent ho sàpiga, quins concerts us queden? Bé, tocarem avui així a Castelló, el 25 de novembre estarem en Argelita, després en desembre hi ha alguna sorpresa més i tocarem també al Festivern el 31 de desembre i després hi ha una sala a València, la Sala Munt, que la data és també ara a novembre i si tot va bé a Barcelona pujarem. Moltíssimes gràcies, David. I companys, com vos he dit, divendres a mi m'avelleix ballar i jo em quedo així al concertazo del Diluvi. Apunta alt, apuntes alt, Ainhoa. Quina enveja en directe el Diluvi, que vaja molt bé i l'ambientació que hi ha a Castelló en la Fira Troba'm. Una passada.